A Formentera, durant tot l'any, hi fan feina 25 taxis. A l'estiu s'incorporen 24 més, són les llicències estacionals, que aquest any el Consell Insular de Formentera encara no ha pogut atorgar. Com a conseqüència, en les hores puntes del dia es formen cues, com aquesta que veus. Des de l'Associació de Taxistes de l'Illa asseguren que no són responsables del retard en la implantació del pla d'actuació en matèria de transport públic, mentre que des del Consell diuen que les al·legacions presentades des del sector han endarrerit l'adjudicació i els visitants sorpresos amb aquesta situació. Diciamo que le altre volte che sono venuto qua a Formentera ce n'erano di più e c'era meno da fare fila e si trovava subito. Adesso questa qua è la prima volta che un minimo c'è stato da aspettare. La sesta volta che vengo a Formentera e questa è la prima volta che mi capita un'esperienza del genere che non ci sono tanti. Les esperes solen ser de 15 minuts de durada. Sì, fa caldo, molto caldo, sotto il sole, aspettare i taxi. El Consell espera que a mitjans d'aquest mes els 24 taxis estacionals ja estiguin fent feina i així evitar situacions com aquesta.